Vivíem en unes cases. Vam anar a l'escala, al costat de l'escala, a un càmping que es diu Les Palmeres. I eren veïns de casa. I vam trobar un ocell que era de nit i hi havia una tempesta i el vam salvar. I quan ens vam llevar, per fin dia, vam trobar un ocell amb una palmera del déu. I després el riu tenia una fulla clavada i l'ocell estava enganxat entre les fulles de la palmera. Però l'ocell que vam aconseguir salvar, que era el que estava viu, que vam trobar la tempesta, doncs jo em vaig enfadar perquè el van deixar anar, perquè l'estaven donant de menjar i després va començar a piular. I vam mirar per la finestra i vam veure que també hi havia dos ocells que també piulaven i els nostres pares van saber que eren els seus pares i el van deixar anar amb ells. I el dia que vam trobar el mort, enganxat al... No, un dia estava fent una trampa per agafar menjar aquells ocells i no vam aconseguir res.